Tancada a casa la major part del temps. Bon dia, jo m'he quedat en casa i vaig a fer un sofritillet als del bosc.es de tomàquet de l'horta. Ja tenim les tomàquets que he baixat i ja tinc algunes ratlletes. I vaig agarrar aquesta madureta preciosa i el que faig és el que faria qualsevol persona. Vinc aquí, la talla i amb un ratllador, que és el que tinc, mira si l'he ratllat. Pam, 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 pots tallar. Ja estem ratllant així, ja estem ratllant, i fixeu-se la ratlla que m'ha ratllat. I m'he ratllat com un ratllo X. Mira la pota de l'això. Ja, ara cura això, com tota persona de decent, tota persona decent, cura el ratllador, i està cuina, com és d'eixes rurals, pues l'apendicit, ja està, no l'ha de secar. He tallat uns anyets, i a continuació ara, avui m'ha pegat a mi per una cosa d'estes redones de xino, com es diu això, boc. I a partir d'ahir he tirat oli d'ací del terreno, d'oliva verge, extra. Munyir, apretat i ja està. I el suc que trau és l'oli d'ací de les oliveres de Cidaris. Ves, ara és del bosc.com. Mentre escalfa l'oli, jo, a la sal. Estem allà puríssima. No entres. Un segon. Y eso ya va a las calderas de Pedro Portero. Diu Belzebú. Senyores, això ja va, a poquiu, anirà perdent liquidet i molt bé, no m'empanyo la cama, això són uns ous per avui, per si cas, I així està el col·lega. Col·lega, com ho veus això? No sé. Ho veus bo? Com no sé? És que pareix un hechizo d'una bruja. És l'hechizo d'una bruja o d'una bruixa? Una bruixa. Quantes persones es reben sense engany, quants parlen d'ells dient que de tu parlen, quants m'estaran posant en dubte ara, doncs repeteix, jo parlen.